bones. Jo sóc l'Anna d'Olicatessen, Molí dels Torms. Nosaltres som productors d'oli d'oliva extra verge ecològic i avui us volem ensenyar com fem un taller d'olives de taula. Us aniré ensenyant els ingredients que farem servir avui una mica més a prop perquè els veieu millor. Primer que tot, us ensenyo les olives. Les olives s'han de recol·lectar quan l'oliva és verda. Això depèn de l'any i depèn de la zona, depèn de com hagi anat les temperatures. Acostuma a ser normalment entre finals de setembre i principis d'octubre. Aquí a la zona que nosaltres estem, que són les Garrigues, el que hi ha plantat, la majoria d'oliveres, són de la varietat arbequina. Nosaltres avui el que tenim aquí és una oliva autòctona, una varietat que nosaltres hem recuperat a les nostres finques i que és una mica més gran i ens serveix molt bé per oliva de taula. Però vosaltres podeu utilitzar qualsevol varietat d'oliva que poguéssiu tenir més a l'abast. Després necessitarem sal. És sal de taula, normal i corrent, que després, posteriorment, haurem de pesar. Necessitarem també aigua normal i corrent, i necessitarem el recipient o recipients que nosaltres haguem escollit per posar-hi les nostres olives en conserva. No cal que siguin pots, poden ser recipients més grans, pot ser més d'un pot, com vosaltres vulgueu. Dependrà de la quantitat d'olives que vosaltres necessiteu macerar, utilitzareu una cosa o una altra. Avui nosaltres aquí al taller només farem aquest pot, que és el que nosaltres utilitzem per a fer les nostres olives de taula. I finalment necessitarem herbes aromàtiques. Cada zona i cada lloc té la seva costum de posar-hi unes herbes o unes altres, també depenent de quines herbes estan més a l'abast. Aquí pot anar bé molta varietat d'herbes, fins i tot all, fins i tot llimona. Podeu experimentar i provar ingredients que a vosaltres us agradin. Si voleu fer olives picants, també hi podríeu posar, per exemple, bitxos. D'acord? Podeu provar amb romaní, amb farigola, aquí tenim fonoll, que també s'hi pot posar. Una cosa que s'utilitza molt, una herba que s'utilitza molt aquí a la zona on estem nosaltres per a fer la conserva, és una herba que es diu sajolida. El que passa és que realment no és fàcil de trobar i podeu utilitzar qualsevol altra cosa. Avui jo, per exemple, utilitzaré fulles de llorer, també. Bé, i això és tot. Bé, doncs comencem. Ja veureu que és molt fàcil i molt ràpid de fer. El primer que farem és medir quina quantitat de sal i quina quantitat d'aigua necessitem per a conservar les nostres olives. La sal serà el conservant natural. D'acord? La sal ens actua com a conservant perquè no deixa que la majoria de microorganismes proliferin. La proporció que nosaltres utilitzarem per a fer les nostres olives en salmorra serà 9 parts d'aigua per 1 part de sal. Si ho veieu més fàcil per saber quanta aigua necessiteu, per poder fer posteriorment la mescla, el que podeu fer és omplir el pot o els pots o tots els recipients que vosaltres utilitzareu amb les olives. Llavors hi poseu l'aigua dintre i la buideu. I així sabreu exactament quanta aigua necessiteu per a poder fer després la mescla. Aquesta mescla simplement el que farem serà agafar la sal, posar-la dintre de l'aigua i remenar amb una cullera que vosaltres tingueu per casa. No té més secret ni més complicació. Anem a omplir els pots o recipients que nosaltres haguem escollit. Si us agraden molt les herbes aromàtiques i voleu que aquelles olives tinguin més sabor, el que podeu fer és posar una capa d'olives i posar, per exemple, una part de les herbes aromàtiques que vosaltres hagueu escollit. En aquest cas hi poso una fulla de llorer. I continueu omplint el pot. Si voleu que tingui un sabor més lleuger d'herbes aromàtiques, el que podeu fer és omplir tot el pot d'olives i esperar a posar-li les herbes al final, així hi haurà menys quantitat i per tant també tindrà
menys sabor. Heu de procurar no omplir els pots fins dalt, perquè és molt important deixar-hi suficient espai per a les herbes aromàtiques i també per a que la salmorra que hi afegirem ens toqui bé a totes les olives i es conservin bé. Mireu sempre de deixar un espai a dalt, no les omplíssiu més que això, perquè si no, no us hi cabrà. Bé, doncs, jo hi posaré l'altra fulla de llorer. Vosaltres podeu anar omplint amb les herbes o els ingredients que haguéssiu escollit. Intento posar-les barrejades entre les olives. I quan ho tingui ple, hi afegiré l'aigua. Jo en aquest cas ja tinc la mescla feta amb la salmorra en aquesta gerra, per tant, l'ompliré. Assegureu-vos que totes les olives queden cobertes amb l'aigua. I si veieu que encara teniu una mica d'espai, sense apretar-ho molt, hi podeu afegir més herbes si voleu, i si no, tapeu el pot. I ja ho tenim. Aquestes olives hauran d'estar com a mínim durant 4 mesos en repòs. Procureu tenir-les també en un lloc on no hi toqui directament la llum solar i que no sigui molt húmid. Quan hauran passat 4 mesos, aquestes olives ja hauran perdut tota l'amargor que tenen, ja es podran consumir i us aguantaran com a mínim un any, si no més. Per tant, esperem que les proveu, que experimenteu i que us hagi agradat. Moltes gràcies!